el 36, ell és del 40, és a dir, 4 anys després d'uneix a notar el Bar Josef en aquest tribut del Tet Josef. I als 8 anys, quan ell té 8 anys, passa una cosa particularment curiosa. És que es creia l'estat de Bayern. Ja tenia 8 anys. Però el que dic que és curiós és que quan es creia l'estat de Bayern, mor el seu germà, el mateix any. Un germà que té 17 anys. Diu que davant de l'alegria que va presentar al final tenir un espai propi, no tenien que compartir el seu germà. Ja té 8 anys i el seu germà té 17, és a dir que la sentència que podia tenir el germà ja sobre la nena era molt important. Aquesta mort, mira, és una cosa que és, ell en parla, però durant molts anys li van amagar la realitat. I això és una de les coses més curioses que a mi em sembla que explica una miqueta la situació de Bayern. És a dir, li van amagar que probablement el seu germà va suïcidar. I van acceptar la idea que corria per allà que l'havien matat els palestins. Això sembla ser que no era una postura, diríem, de la família, sinó que era gairebé com una espècie de necessitat corporativa per dir lo malament que s'estan portant a nosaltres també els palestins. No? Diu que molts anys després, gairebé 50 anys després, s'assabenta que el seu germà no va ser mort per un atemptat o per un assassinat i en l'origen palestí, sinó que probablement va ser víctima d'un suïcidi o, en tot cas, ningú li ha dit, d'un accident amb armes. I és, no jugant, però sí que manipulant alguna arma i es morir. A vegades és difícil determinar si era voluntari o no. Una mort en què tu estaves tocant, manipulant una arma, no? En un moment determinat, una entrevista, també és una cosa curiosa, li diuen que com ho va viure això quan se'n va assabentar que podia estar fet de suïcidi, perquè durant bastants anys s'ha parlat molt d'una tendència dels joves israelians al suïcidi, sobretot quan estan sota la pressió del servei militar. Crec que el servei militar té 4 anys i es veu que hi ha un índex de suïcidi molt poc a la una família. No? I ella intenta justificar-ho dient que, bueno, que no creu que l'índex de suïcidi sigui tan gran i en tot cas diu que ella, passada el temps, pot entendre la crisi personal que podia suposar per un nano en aquelles èpoques la situació compulsa de Bayer, de nou de Bayer. Penseu que el dia que es proclama l'estat de Bayer hi ha una tentària en palestí. Vull dir que no va ser mai còmode. També s'hem de dir que hi ha un bombardeig israelià sobre les terres palestines amb un desastre molt gran. Després en parlem d'això. Bueno, el mateix 1948, quan es proclama aquest estat d'Israel, comença el conflicte. El mateix any, els palestins no ho accepten, els àrabs no ho accepten, i hi ha un atemptat, etc., i comença el primer conflicte seriós de guerra. Ells en diuen la guerra de dependència d'Israel. És a dir, no vam ser independitats de tot el nostre entorn, no? I és la primera guerra. Diu que en aquesta guerra mor un 10% de la població jueva. No explica què passa amb la població palestina. Però el 10% de la població jueva en aquell moment era una població de mig milió de persones, una població molt gran, però el 10% són moltes persones. Mirem ara, vull que llegim el com el mascar, el tenim allà. Aquesta imatge, que passa en Jafú, és la guerra del 48, l'explosió dels palestins i la família Bar Josef s'instal·la en Jafó, és a dir, precisament és una de les persones beneficiades de l'explosió dels palestins, és a dir, aquí ja comença tot aquest enrenou salvatge, uns són expulsats i altres ocupen les terres.
Nadie vio lo que me pasó con una niña árabe en el verano de 1948, junto a la alambrada de Yafi. La gente transportaba alfombras y pianos ajenos, hervía agua para beber. Otros marchaban con los brazos en alto. No fue un sueño. Tengo la boca reseca y el agua aún hierve. Entonces, a través de la cerca, le sugiero con gestos trocar su goma de mascar de boca húmeda a boca seca. Por mi rebanada con mantequilla de los envíos de Norteamérica. Yo la miro. Ella me mira. Ambas mascamos, sin sonreír. Moscas que comieron pus de sus ojos se posan en los míos. El agua hervida ya se entibieron. Esto ocurrió en julio del 48, cuando evacuaban a grandes y chicos desde el sur a Jafú, y por las dos orillas de la alambrada marchaban refugiados de todo el mundo. Bueno, aquí hay, al final, ya una especie de intentar justificar el dolor aliè. Per una banda, hi ha aquesta idea de que el nen no sap de conflictes, no? I bueno, és intercanvi. Jo torno això i tu dones el xiclet. D'acord? Bueno, això és una anècdota real, se'n diu ella, que explicaria que els conflictes no són dels adults. No? Però per altra banda hi ha una perspectiva posterior que intenta justificar això, perquè en un moment que diu el vers i per les dues orilles de la alambrada marxaven refugiats de tot el món, té raó, però és una miqueta agosarà dir-ho en aquell moment. És a dir, l'estat d'Israel estava, s'havia creat i el 90 o 80% de la població venia de ser refugiada. Venia dels camps d'estat mini, venien de l'expulsió, o perquè en definitiva va ser l'expulsió, la creació de l'estat d'Israel. És a dir, no podem tornar a l'estat d'abans, que ha provocat aquest problema, fotem-nos a l'estat d'Israel. Això és la que va fer la ONU, no va ser generosa. Va ser simplement intentar resoldre el conflicte racial, perquè era un conflicte racista que hi havia a Europa. I dir, bueno, d'una vegada aprofitem el tema per treure-se el de sobre. Després no tot tindrà el seu problema. Vull dir, nosaltres ens traiem de sobre. I tothom va estar d'acord, clar, òbviament, per posar amb una gran generositat per fer-nos fora. Aquests són refugiats, també, és veritat. S'han estat expulsats de casa seva, no han pogut tornar a les seves cases a Alemanya. No els hi ha tornat ningú, les cases que els havien agafat a Alemanya, a Polònia, a Ucrània, a Rússia. Els han enviat, sí, la moto que seran allà més feliços, no? Però, en definitiva, el que estan fent és convertir a pobles jueus europeus també a part de la seva pròpia part, d'aquesta llengua. I per això juga amb aquesta idea, no? Per les dues bandes van gent, en definitiva, que són refugiats de tot el món.